començaríem. Bon vespre, senyora Xavier Pla, senyor Emili Rosales, patrons de la Fundació, senyores i senyors. Un nou volum d'obra de Josep Pla és sempre una bona notícia. Pla és un dels màxims referents de la cultura catalana i és ben cert qualsevol nova publicació de material inèdit genera una gran expectativa general. És per això que no sembla massa exagerada la frase «un esdeveniment literari» en què s'ha presentat l'aparició d'aquest volum, que recull tres diaris de Pla fins ara inèdits, cedits per els hereus de l'escriptor. Bona nit, senyor Franquel. I que s'ha volgut titular «La vida lenta», editat per l'edicions de Cine i prologat pel professor Xavier Pla, a més de curador de l'edició. Un pròleg que, si em permet, Xavier, de tant bo, suggereixo llegir-lo després de les notes dialístiques i que conté reflexions tan profundes i tan intel·ligents com aquesta que a manera de tas no puc sostreure'm de llegir. Pocs escriptors van entendre com Pla que la vida quotidiana és un nivell de realitat, que la vida de cada dia té un moviment intern que cal saber captar, en definitiva que la quotidianitat no és tan transparent ni tan evident com pot semblar, que hi palpita alguna cosa d'opaca i inefable. Tot un luxe, doncs, per aquesta edició ja de per si excepcional. Aquesta vida lenta de Josep Pla aglutina els textos de tres diaris personals de l'escriptor dels anys 1956, 1957 i 1964, uns anys molt importants i prolífics dins de la seva creació literària. Són anotacions diàries en tres agendes anuals, en les que Pla apunta, a manera de dietari forçat, el que ha fet al llarg del dia de manera sistemàtica i gairebé telegràfica. No estem, doncs, davant d'uns dietaris literàriament redactats, són apenes apunts breus, esbossos, que dedica als cafès més diversos que caracteritzen aquests anys de la seva vida. Les seves rutines, l'hora que s'ha llevat, el que ha menjat, l'hora que va dormir, la seva vida social, el que ha vist, amb qui ha parlat, què ha llegit, la relació amb amics, coneguts i saludats, l'obsessiva persistència de la seva relació, ara ja des de la distància, amb Aurora Perea, els seus problemes amb la beguda i el seu permanent sentiment d'amargor. També els seus problemes d'insomni, amb l'escriptor que dorm de dia i treballa de nit. Aquests dietaris serveixen també per acopsar el pas de les estacions i de la vida pagesa al Mas Pla, també el pas del temps social, l'arribada del turisme i la vida de la comunitat, els aspectes polítics de l'època, la duresa de la recuperació després de la Guerra Civil, la censura que tant afectarà la seva obra periodística i les seves opinions sobre el moment històric que viu, que el mostren tremendament crític amb el franquisme i amb ganes també de fugir i d'emigrar. En els aspectes més literaris veiem un Pla lector voraç i crític, tant de premsa diària com de revistes, com sobretot de literatura. Pla se'n revela també com un escriptor minuciós, treballa els articles, escriu cada dia, escriu. És especialment atractiu el període de treball del quadern gris, en què trobem diverses anotacions del seu procés final de composició. També se'ns parla dels seus viatges literaris i periodístics, que coneixerem a través dels articles a Destino. És en aquests viatges que veiem el Pla més actiu, personalment i intel·lectualment, observador atent de la vida social del lloc que l'acull i que també va saber plasmar en els seus escrits. Bé, no m'allargo més, deixem que totes aquestes idees que a manera de petit tast tot just s'han apuntat, així com moltes d'altres que segur apareixeran, les desenvolupin, ampliïn i sens dubte aprofundeixin els dos convidats que avui ens presenten aquesta vida lenta. Xavier Pla, Xavier m'ha dit que no presenti massa, que tothom sap qui és, però permet en Xavier que diu altres coses. Xavier Pla, curador de l'edició i redactor del seu pròleg, màxim especialista de la literatura planiana, professor de literatura catalana contemporània i de teoria de la literatura de la Universitat de Girona, director de la càtedra Josep Pla i patró de la nostra fundació, i l'Emili Rosales, escriptor i editor, director literari de l'Editorial Destino i director general del Club 62, així com autor de diversos llibres de poesia i novel·la, entre els quals destaquem La ciutat invisible, guardonada amb el Premi Sant Jordi 2014.
L'Emili també ha estat professor de literatura, professor i ha escrit a la premsa crítica literària i columnes d'opinió, on destaquen les seves col·laboracions a La Vanguardia o al diari Avui. Donem, doncs, sense més preàmbuls, la paraula al senyor Emili Rosales. Moltes gràcies, regidor, directora de la Fundació, senyor Franquel, professor Xavier Pla, de molts amics. És un gran honor ser avui a Palafrugell presentant aquest nou llibre de Josep Pla, La vida lenta. Només el fet de dir nou llibre de Josep Pla ja és, com podeu comprendre, motiu de celebració. Un escriptor que fa 3 anys després de la seva mort encara ens estigui donant llibres nous, és una notícia extraordinària. Si a més és un llibre com La vida lenta, doncs això encara és millor. I si a més, en molt poques setmanes des que es va publicar, perquè deuen haver passat 2 o 3 setmanes, el llibre ja s'ha reeditat, com és el cas, ja està a la venda la segona edició, doncs tot plegat fa realment la sensació d'esdeveniment. Volia dir que en nom d'Edicions Destino i del grup 62 que represento, és una sort, és un privilegi haver pogut contribuir a la publicació d'aquest llibre de diferents maneres, no només com a editors, sinó que hem estat des de fa anys treballant amb la Universitat de Girona, amb la mateixa Fundació Josep Pla, la creació de la càtedra Josep Pla, que dirigeix el professor Xavier Pla, i que ha fet una feina, i que continua fent una feina, i continuarà fent, que és d'allò més interessant, perquè és una feina, diguem-ne, de col·laboració amb els hereus, per tal d'ordenar el fons i per tal de, en el cas que aparegui com ha estat ara, doncs de preparar una edició rigorosa, ben feta i extraordinària, tant amb la pròpia edició del text com amb el pròleg que porta aquesta edició de La vida lenta. Tot això és tal com ho concebem nosaltres, la funció d'un editor, que no és només qui posa un llibre a disposició dels lectors, sinó també algú que s'implica amb la projecció de la cultura i amb institucions que realment estan treballant, de vegades durant molt temps, de manera silenciosa, com ha estat el cas de la Càtedra Pla durant un temps mentre es preparava això, però que finalment dona un llibre extraordinari. Per als lectors de Pla, aquest és un llibre extraordinari. És un llibre que algú podria dir que no ha estat preparat per Josep Pla, com és el cas d'altres obres que s'han publicat després de la seva mort, però que, per altra banda, hem de dir que el contingut, la informació, el to que ens aporta és absolutament imprescindible. Per què? Doncs perquè aquest llibre ens permet ser al costat de Josep Pla quan escriu, quan menja i quan dorm, fins i tot. És un tipus d'informació que, a canvi, diguéssim, que ens compensa, potser. És a dir, potser no sabem com hauria quedat finalment aquest llibre si el Pla hagués tingut temps de treballar-hi i ens l'hagués donat exactament acabat al seu temps. Però a canvi d'això, en compensació d'això, ens dona una notícia immediata, imprescindible i realment preciosa de com pensava, com treballava, com se sentia, sobretot Josep Pla. A mi m'ha frapat realment veure els seus estats d'ànim, és a dir, assistir a la descripció dels seus estats d'ànim, veure com, per exemple, vas veient com quan està molts dies sense viatjar el seu humor va empitjorant, com un viatge fa que el seu humor es dispari, la seva sensació de felicitat, i després torna a decaure a mesura que no viatja. Tenir informació de primera mà sobre les seves lectures, sobre a qui veu, amb qui menja, amb qui parla, de què parla, més enllà de les opinions polítiques o de les opinions sobre la gent, però tenir aquesta informació absolutament de primera mà és, per tots nosaltres, per als lectors de Pla, que és el que em considero en primer lloc, abans que editor i abans que escriptor, fins i tot, per mi la lectura de Josep Pla ha estat, diguem, una lliçó sense res de semblant, sense res que li pugui comparar. No, som a lectors de Pla, aquest llibre és imprescindible. L'hem de llegir tots, i l'hem de recomanar, i l'hem de parlar, perquè ens dona, a banda de tot això, un autorretrat únic de Josep Pla.
Clar, és un autorretrat únic perquè el veiem en directe, perquè el veiem de manera immediata, perquè el veiem com si ens ho estigués explicant ell mateix a sota aquella campana de la llar del Mas Pla, que he tingut el privilegi fa un moment que el senyor Frankel en rebés allà amb el Xavier Pla. I per tant, aquesta mena de seure amb Josep Pla i que et vagi explicant què feia durant aquests 3 anys, o part d'aquests 3 anys que estan explicats, és molt, molt, molt interessant. Hi ha moltíssima informació, el Xavier us en parlarà més a fons i amb més coneixement, però hi ha molta informació també sobre el procés d'escriptura, sobre quan treballa, sobre els seus hàbits. Tot això fa que, per nosaltres, per als editors, haver participat en aquest temps de treball i de preparació i ara també amb l'edició de la Vida Lenta, sigui, com deia, un plaer i un privilegi, i també vull aprofitar doncs, per felicitar i per agrair la feina que fa la Fundació, la de la càtedra ja m'hi he referit, però totes aquestes institucions que aguanten uns temps difícils com els que estem ara i continuen fent la seva funció de promoció i defensa de la cultura, sense la qual doncs, no s'arribaria a poder publicar un llibre com el que ara estem celebrant, i moltíssims lectors, ja dic que anem per la segona edició i s'ha fet simultàniament també la traducció al castellà, dic que no podríem celebrar aquest èxit i aquesta sort de tenir la Vida Lenta a les nostres mans. Per tant, per part meva, aquí ho deixo i passo la paraula al Xavier Pla. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Bona nit a tothom. Soc jo, de fet, el qui ha de donar bàsicament les gràcies, tant al grup 62 i a l'editorial Destino, com a la Fundació Josep Pla, perquè em sembla que ja ha quedat clar en aquesta taula que fa uns anys vam descobrir que treballar en col·laboració era la millor manera de poder aconseguir les fites que ens prometíem poder complir. I per tant, la col·laboració amb l'editorial, la col·laboració amb la Fundació, la col·laboració amb la Universitat ens està demostrant que és la millor manera de treballar en els temps que estem vivint. L'any 1981 es va publicar, ja en Pla ha mort, un volum que portava per títol El viatge s'acaba. No sé de qui és el títol, no sé si era del mateix Josep Pla o era de Josep Vergés, però és un títol metafòric excel·lent. El viatge s'acaba és el símil, el paral·lel de tota una vida dedicada a la literatura. En aquest volum hi ha la publicació de dos dietaris corresponents a l'any 67 i 68. Són dos dietaris que porten per títol Notes per a un diari, 1967, Notes per a un diari, 1968. En el pròleg, l'editor Josep Vergés explicava que Pla, amb una certa desgana, val la pena dir-ho, amb una certa desgana va accedir que es publiquessin. 10 anys després, el 1992, el mateix editor Josep Vergés va tornar a publicar 2 anys més d'aquestes notes per un diari, en concret dels anys 65 i 66. Per tant, ja teníem, abans de l'aparició de la Vida Lenta, 4 anys, 65, 66, 67, 68, de notes per un diari, i ja tant l'any 81 com l'any 92 ja havien causat un cert impacte entre els lectors i entre els qui coneixien millor la biografia i la literatura de Josep Pla. Deixeu-me explicar una anècdota que em sembla que és significativa. En aquests dietaris de l'any 67-68, una de les persones que hi apareix més és Baltasar Porcel. En aquells moments, un jove escriptor ja promesa confirmada de la novel·la catalana, que va mantenir en Pla una relació interessantíssima i molt potent de mestre i deixeble i també d'amistat. I recordo que Baltasar Porcel em va explicar l'estupefacció que va sentir quan va llegir per primera vegada aquests dietaris on ell hi sortia. Perquè Baltasar Porcel es va sorprendre, sobretot, de veure per primera vegada
que de vegades, quan visitava Josep Pla, i fins i tot en una ocasió que s'instal·la una setmana seguida al Mas Pla, l'estupefacció que va sentir quan va veure que, després de passar-se tot el dia parlant, bevent, menjant, anant a pals, coneguent gent, quan arribaven a la una, a les dues, a les tres de la matinada al Mas Pla, Baltasar Porcel, que era 40 anys més jove que Pla, se n'anava a dormir, i Pla no se n'anava a dormir, sinó que se n'anava a escriure. I això Porcel se n'adona per primera vegada quan llegeix aquests dietaris. És a dir, que Pla continuava la seva vida al llarg de la nit, i per això després moltes vegades es llevava a les 4 o a les 5 o a les 6 de la tarda, mentre que Porcel segurament s'havia llevat més aviat. L'estupefacció provenia del fet que per Pla, que conservava una energia vital doncs, bastant extraordinària i que de vegades feia la sensació de viure més d'una vida o dues o tres vides en un sol dia, l'estupefacció venia pel fet que Pla continuava al llarg de la nit llegint i escrivint, llegint llibres, rellegint, escrivint cartes o escrivint articles o pensant en nous llibres. I explico això perquè em sembla que és interessant per entendre una mica de què estem parlant avui. Els hereus de Josep Pla, i ara aprofito també per donar-los les gràcies a en Frankel i en Jordi, fa un temps van trobar una petita però realment minúscula agenda de butxaca corresponent al 1964 i després també dos calendaris corresponents a l'any 56 i a l'any 1957 on tornàvem a trobar aquestes notes per un diari com les que ja coneixíem dels altres 4 anys. De què estem parlant? Jo crec que hem de ser honestos i així ho intento explicar en el pròleg. No estem parlant de dietaris, res a veure amb el Guaran Gris o amb el Madrid 1921 dietari, tampoc res a veure amb les notes disperses o amb altres volums més o menys semblants. Estem parlant d'un material, d'una documentació que no té ambició literària. Jo crec que no hi ha ambició literària, no vol dir que no hi hagi unes frases extraordinàries, però no hi ha una ambició literària, però sí que és un tipus d'escriptura d'un alt interès biogràfic i literari. No estem parlant d'un llibre de Josep Pla, ara ja sí, perquè ara l'hem convertit en llibre, igual que es fa en totes les literatures i en totes les cultures del món, quan es troben materials inèdits o desconeguts dels escriptors i es publiquen pòstumament. No és, òbviament, un llibre pensat per Josep Pla i no és tampoc, de fet, no és estrictament un llibre. L'atzar ha fet que, per raons que desconeixem, si el senyor Vergés hagués trobat el 1964, probablement l'hauria publicat fa 20 anys o fa 30 anys. La vida lenta, per tant, és un títol que hem posat nosaltres, mantenint però el subtítol del mateix Josep Vergés, Notes per a un diari, perquè em fa l'efecte que això ho hem de tenir clar. No és un diari, és un material de preparació potser per a un futur dietari o material per preparar també altres possibles llibres. Ara l'Emili ha fet referència a la felicitat que Pla desprèn quan viatja. L'any 1956 Pla fa un llarg viatge per Itàlia i per Grècia i com a bon periodista o simplement com a bon viatger, simplement anota de manera gairebé telegràfica què és el que fa cada dia. Ara sóc a Brindisi, ara sóc a Atenes, he visitat això, he parlat amb aquest, he menjat amb l'altre. És un material de moment que només serveix per ben bé per ajudar la memòria. No? Això que els francesos diuen un ex-memoir, és per ajudar després, en el futur, a la memòria, a l'estímul de la memòria. Efectivament, aquest viatge de 1956 per Itàlia i Grècia, uns anys després es convertirà en un llibre que es troba en el volum En mar i que és un llibre potser poc conegut que es titula Cabotatge mediterrani. I allà, si algú de vosaltres s'entreté, no és que sigui avorrit, és més aviat interessant i fins i tot pot ser divertit comparar les notes per un diari amb el veritable diari de viatge que és el Cabotatge mediterrani. Per tant, estem parlant d'un tipus de notacions que reflecteixen, com deies tu, Emili, els estats d'ànim
de l'escriptor i de la persona, en el sentit que a mesura que hi anem, ens hi anem introduint, ens hi anem immersint, anem veient què pensa Pla, com pensa Pla, com viu Pla, què és el que el motiva, què és el que el preocupa, què és el que l'indigna a vegades, i per tant tenim accés, és com si obríssim una finestra en la vida personal de l'escriptor i tinguéssim accés, no sé si a la seva veritable vida, perquè probablement no sabrem mai quina és la veritable vida de Josep Pla, però sí que tenim més accés a la personalitat de Josep Pla. Però, insisteixo, és com si anéssim a una exposició a veure i veiéssim els esborranys de preparació d'un quadre que finalment no va arribar a ser mai pintat. Per tant, veiem els dibuixos, veiem els diversos estadis de preparació, els esborranys, però no veiem el resultat final del que hauria pogut ser, potser, un dietari d'aquestes característiques. Pla escrivia durant la nit, abans d'anar a dormir, tot i que tots els lectors s'adonen de seguida que la nit és llarguíssima en el seu cas, perquè se'n va a dormir a les 7, a les 8, a les 9 del matí, i per tant entenem, tot i que ens costa una mica d'entendre, o sigui, més no m'hi costa d'entendre, perquè jo ja deixo clar en el pròleg que hi ha moltes coses que no entenc, i, si, i per tant, quants més lectors s'hi aboquin, potser entre tots ho acabarem d'entendre, no? Però és com si abans d'anar a dormir tingués la necessitat de recapitular de forma telegràfica sobretot allò que ha fet les últimes 24 hores. Tenint en compte que viu una vida, i això no és un judici, però no és un judici moral, és un descriptiu, em sembla, tenint en compte que porta una vida força desordenada i força desequilibrada, és com si aquesta necessitat diària de recapitular, de recapitular-se, li donés un cert equilibri, li donés una manera d'ordenar la vida i d'ordenar-se a si mateix. Crec que és una mena de catarsi, una catarsi quotidiana, que és esforçar-se cada dia a anotar allò que has fet el dia anterior. En aquest cas, com que són agendes molt petites i són agendes de calendari, és molt curiós perquè la lletra és realment minúscula i Pla fa l'esforç d'adaptar-se a l'espai que el calendari li ofereix cada dia. Per tant, dilluns té un marge d'uns centímetres i ell encabirà en aquell petit marge tot allò que creu que cal consignar del dilluns, igual farà del dimarts, del dimecres, del dijous. Això fa que, a diferència dels altres dietaris publicats, totes les notes tinguin pràcticament la mateixa extensió. Per tant, són un espai personal, si voleu íntim, són un moment de reflexió personal, són un moment de mirar-se al mirall i de rememorar tot allò que s'ha fet, tot allò que s'ha dit, tot allò que s'ha pensat, tot allò que s'ha sentit en les últimes 24 hores. Tot i que els lectors de seguida s'adonen que tot allò que s'ha fet, tot allò que s'ha dit, tot allò que s'ha pensat, bàsicament es redueix a tres coses. En primer lloc, consignar el temps que ha fet. És gairebé obsessiu. Consignar en una sola frase com a quina mena de clima ha viscut el dia que acaba de desaparèixer. En segon lloc, sol consignar sempre el que ha menjat. S'ha de dir, i això també ho han fet notar alguns lectors, que menja molt i menja de qualitat. És a dir, la quantitat de llagostes que es menja aquests anys és bastant espectacular. Un pot pensar per què consignar, per què rememorar allò que has menjat i el gust o mal gust que t'ha deixat allò que has menjat. No ho sé, però ho fa. I en tercer lloc, i és molt important per ell, sembla, consignar a qui ha vist, qui l'ha vingut a veure, a qui ha anat a veure, amb qui ha sopat. I això fa també que els dietaris no ens hem d'amagar, de vegades són repetitius i són monòtons, perquè et trobes amb una llista de 10 noms amb els quals clar, va anar a sopar a Cal Pinyoli durant mesos seguits. Aprofito per dir, i perdoneu-me, però són unes disculpes, que apareixen molts noms en aquests diaris. Alguns noms ens han costat molt de desxifrar
I qualsevol persona que consulti l'índex de noms veurà que n'hi ha centenars. I aprofito per disculpar-me perquè hi ha alguns errors en l'índex de noms, perquè a vegades ens hem confós i no hem sabut identificar bé de qui es tractava, però és que de vegades no teníem manera humana de saber de qui es tractava. I per tant, pot ser que hi hagi algun error, però un altre ho ha fet veure i estem encantats de reconèixer que no només ens ha costat, sinó que un cop puguem farem les esmenes adequades. Per tant, el temps, el menjar i les persones. Allò que no apareix a la vida lenta, i això no em cansaré de dir-ho, és tot allò que fa que avui estiguem aquí parlant de Josep Pla. És a dir, si parlem de Josep Pla és perquè és un gran escriptor i perquè és l'autor del Quadern Gris i dels Homenots i del Carrer Estret i del Girona i de tots els que vulgueu. És a dir, el que no apareix aquí són els únics instants de satisfacció personal de la vida de l'escriptor, que són els instants de lectura i d'escriptura. Sí que sabem que llegeix algun diari, sabem que llegeix algun clàssic o rellegeix, però en realitat tot allò que apareix aquí és com el negatiu, per dir-ho així, de la vida de l'escriptor. És la seva vida personal. Aquí no hi ha l'escriptor. Jo per això vaig decidir d'anotar, de posar unes notes al peu de pàgina, només anotar els articles i els llibres que publica durant tots aquests anys. Perquè així el lector no es desviï en cap moment i no es fixi només en allò que pot semblar accessori o pot semblar més visible, no? S'emborratxa cada vespre, això és així, i per tant, Pla estava, crec que ho podem dir tranquil·lament, alcoholitzat en aquells temps. Que era un home molt sociable, és claríssim. Veu pilons de persones cada dia. És espectacular, crec jo, el retrat que apareix en aquest llibre, sobretot en els anys 50, 56, 57, de la follia del turisme als estius. Quan arriba l'estiu, Pla i tot el Baix Empordà enfolleix. Estan tot el dia sortint i bevent i menjant i anant d'un cantó a l'altre. I Pla es queixa sovint que no pot treballar, perquè ara el venen a veure, ara el distreuen, ara allò que havia previst de dedicar unes hores d'escriptura no pot perquè venen a buscar-lo, i ell, gairebé com un adolescent, sempre cedeix a la facilitat de deixar-se endur i anar a sopar amb tothom. Però el que no apareix és que Pla l'any 56 publica 4 llibres i l'any 57 6 llibres que havia establit. Alguns són reedicions, és cert, però n'hi ha molts que són llibres inèdits, escrits per primera vegada. En tot cas, a través de la suma d'aquestes notes que són aparentment banals i vulgars i trivials, que és el temps que fa, allò que he menjat i a les persones que he vist i allò que he llegit, la suma d'aquestes notes aparentment trivials, més l'alcoholisme, més l'insomni, més la necessitat d'estar sol o d'estar acompanyat, tot això va construint un autorretrat. No m'agrada gaire la paraula, però diguem-li autorretrat moral. Un autorretrat moral en el qual no costa gaire de veure que Pla està dominat per un to general de desànim, de tristesa, diguem-ne, d'insatisfacció, potser diria de desesperació, no diria tant d'amargor, jo crec que no hi ha amargor aquí, però sí que hi ha desesperació, hi ha tristesa personal, i hi ha desànim també literari. Pla se sent sol, però la solitud de Pla no és una solitud física, perquè insisteixo, pot passar un dia o dos sol, però no ho suporta i està constantment acompanyat. I a més és un home tan sociable, o era un home en aquells moments tan sociable, que tothom el vol veure, i a més és com una mena de cercle viciós. El van a veure, s'ho passen tan bé, el troben tan enginyós, tan divertit i tan intel·ligent i tan curiós que el volen tornar a anar a veure, i per tant és com una mena de roda que va creixent, la qual ell cedeix. I per tant hi ha com un dilema entre viure sol i escriure en el mas de manera gairebé bucòlica o estar sempre acompanyat. No és una solitud física, per tant, però sí que hi ha, em sembla, una certa solitud moral. En solitud moral vull dir que és un home insatisfet de la vida que porta, i aquí els lectors podem pensar, doncs,
perquè no canviava de vida, no sé. Però això és molt fàcil de dir, sobretot a posteriori. Ple de dubtes sobre la seva literatura, constantment està insatisfet d'allò que ha escrit, de l'article que acaba d'enviar, quan ha de corregir les proves d'un llibre no li agrada gens, està realment insatisfet del tipus de literatura que fa i del tipus de periodisme que fa, si més no això és el que diu. Semblaria que està mancat d'interlocutors, potser si en comptes d'una dictadura i amb una repressió cultural com la que vivia hagués viscut en una democràcia i en una societat avançada, hauria tingut interlocutors, vull dir que hauria tingut més possibilitats de contrastar amb altres escriptors, amb crítics, amb els lectors consolidats, doncs, un cert debat literari. I en tot cas, apareix, crec que sí, una certa insatisfacció per una certa manca de reconeixement literari. Cosa que no deixa de tenir una certa sorpresa, perquè tots els lectors que avanceu a la vida lenta veureu que en més d'una ocasió Pla, l'any 56, ja és un escriptor famós. Famós dins dels límits d'una literatura catalana reprimida, minoritzada i d'una societat doncs, que encara no tenia televisió ni mitjans de comunicació. Però hi ha un moment molt bonic que Pla és a l'estació de França per agafar el tren i se li acosta un senyor i li pregunta, vostè és Josep Pla? I hi ha una satisfacció de l'escriptor aquí de sentir-se reconegut per un anònim lector que passa per allà. Segur que els lectors que coneguin bé la seva vida i la seva obra no tindran grans sorpreses en aquest llibre, però potser sí que hi ha algunes frases d'una contundència, hi ha algunes reflexions que potser són inesperades. I potser, i acabaré amb això, són les polítiques les que crec que val la pena que les remarquem. Perquè hi ha un... Ara no entrarem a discutir perquè és un tema, o sí, si voleu, però sobre Pla a la guerra, o Pla l'any 36, o Pla l'any 39, però el Pla de l'any 56, en aquest àmbit privat, és un Pla d'un catalanisme de Pere Picada i que viu en un ambient antifranquista. I això em sembla que ho podem subratllar reconeguent tot allò que havia passat abans i tot allò que passarà després. És a dir, Pla, tant Pla és el del 36 com el del 39, que són molt diferents, i tant Pla és el del 56 com el dels anys 70. La complexitat del personatge també forma part de la fascinació que genera amb els lectors. Però el 15 de maig de 1956, per exemple, diu: "Sento que m'invadeix una gran depressió que cada dia és més forta. La sensació de que no hi ha res a fer. El fàstic físic que em fa Franco em reprimeix." O diu, en una frase... Vaja, totes són interessants, no? "La censura està insuportable. Em trobo en un moment de depressió irreparable. Potser seria hora de prendre una decisió i marxar. Aquest país és asfixiant. Sobre què es pot parlar? No hi ha res a fer." I encara: "Segon dia de restriccions. És inaguantable. Tornem a encendre el quinquè. Em produeix tot plegat un fàstic horrible. Jo sé perfectament que anem al desastre, però no tinc ni la força ni la joventut per dir-ho i anar a la presó." En fi, l'última que llegeixo: "Torno a casa a la matinada, saturat d'alcohol dolent i de cafè tronat. Cada dia és el mateix o dia per altre. La situació és d'una monotonia exasperant. Només m'ho explico perquè el 8 de març faré 60 anys. Gràcies." Bé, moltes gràcies. Volem, la informació continguda en aquests diaris inèdits permet accedir al coneixement de la realitat quotidiana de Pla en aquests anys molt importants, com s'ha dit, de la seva creació literària, i al mateix temps comprovar com la lectura i l'escriptura eren per ell dia rere dia una mena de taula de salvació a la qual no deixava mai de recórrer.
havia dit que hi havia una necessitat de recapitular una catarsi quotidiana. Aquestes anotacions diàries ens permeten conèixer la vessant més íntima i personal de l'escriptor, els seus estats d'ànim, ha dit l'Emili, i com a tals esdevenen una aportació autobiogràfica i vital de primer ordre, que és el que el motiva, el preocupa, l'indigna, quin temps fa, què menja, què ha vist. I a major raó, si tenim en compte que aquestes notes, en tant que redaccions destinades a un ús privat i sense ambició literària, com també s'ha comentat Xavier, ens permeten accedir de manera directa, sense modificacions, a la seva escriptura i de retruc al seu retrat moral, tot i que no t'agrada massa aquest concepte. I si això, doncs, també afegim que aquests apunts esdevenen també un document imprescindible per desmentir alguns dels falsos mites atribuïts a l'escriptor i també per confirmar hipòtesis que a poc a poc no s'han convertit en certeses, doncs ben poc més li podem demanar a aquest llibre. En tot cas, moltes gràcies doncs, per la vostra assistència, i penso que hi ha